El mes d'agost és sinònim de vacances per moltes persones. Algunes d'elles, fins i tot, opten per passar alguns dies fora de la seva residència habitual. En el cas de l'agència Alcón Viatges, amb seu a Mataró, confirmen que aquest 2024 la tendència de molts mataronins ha estat marxar lluny. Els viatges internacionals i amb avió són els que més èxit estan tenint. Les que tenen més èxit és Bali, la zona del Carib, que normalment sempre és un viatge estrella, llavors circuits per Europa i molt de creuer també, s'ha vengut per famílies, que és una destinació per famílies que està molt bé. Un factor que influeix a l'hora d'escollir destí, segons expliquen des de l'agència de viatges mataronina, és l'edat. Les estades en paratges nacionals s'imposen, per exemple, entre la gent d'edat més avançada. Per edats es nota la diferència. De parelles de senyors grans demanen molt el que és la zona d'Espanya, amb viatges organitzats, que fins i tot ara ja començarem amb els viatges de l'Imserso, que ja els estem esperant. El tema de Bali és per un públic més jove, i la zona del Carib, Tailàndies, tots aquests joves també ens els demanen. Pel que fa als viatges europeus, aquest 2024 hi ha tres llocs que han destacat per sobre de la resta. Disney és una destinació que se segueix demandant, sobretot de cara a famílies amb nens. Escòcia també és una destinació europea que es demana i el que seria la zona d'Itàlia. Tal com confirmen des de l'agència Alcón Viatges de Mataró, enguany s'han imposat les reserves d'última hora. Anys enrere recorden que els seus clients programaven els seus viatges amb setmanes d'antelació, un costum que darrerament sembla haver-se perdut.